vaig néixer el 39, acabar la guerra, no hi havia ni farina ni res. Vaig marxar perquè sabia que a la Índia no tindria un bon futur i necessitava tenir oportunitats per fer una millor vida. Perquè m'agradava molt viatjar amb la meva parella. He emigrat per tenir una vida millor. Abans de la guerra, abans que comenci la guerra, la nostra vida era molt normal. Després, quan va començar la guerra, tot va començar a ser difícil. La nostra vida era sempre en perill i per això vam decidir marxar. Vaig marxar del meu país invitat o convidat aquí per l'església de Vic, la diòcesi de Vic, que li faltaven capellans. Vaig decidir emigrar per viure el meu nivell de vida y tener més oportunidades. Mis padres vinieron aquí a buscar trabajo y entonces pues me tuve que venir para allá. Extremadura cap aquí, 3 dies i pico de tren, i a l'estació ens esperava el meu pare amb un carro per portar els matalassos i les 4 coses que portava. La meva dificultat més gran a Catalunya és la burocràcia. Era i és difícil aconseguir una cita per complir els requisits de residència. A més, tot és en castellà i els funcionaris només parlen castellà. Però sí que vaig tenir una mica de dificultat respecte de la documentació perquè el procés era massa lent i burocràtic. Una mica l'idioma, però després adaptat. El viatge va ser molt dur i molt llarg, perquè de Síria a arribar aquí a Torelló són 3 anys. Va ser de Síria a Líban, de Líban a Turquia, i de Turquia a Grècia, i de Grècia cap aquí a Barcelona. Vas trobar obstacles legals o econòmics? Sí, perquè quan vam viure als camps de refugiats eren condicions que no eren condicions molt il·legals. O sigui, ningú persona que es pot viure en aquestes condicions. Quines van ser les dificultats més grans per arribar aquí? Les dificultats més grans que he tingut han estat amb la llengua, ja que em costava molt comunicar-me amb la gent. El meu primer permís de feina me va costar bastant perquè havia de presentar molts papers i jo tenia la necessitat de tenir feina i clar, costava molt de tot. Havies de presentar molta paperassa a l'administració i burocràticament cansava molt això. Va ser molt difícil ser filla d'emigrants perquè vaig patir molt rebuig, no em vaig sentir en cap moment inclosa amb els companys o amics de la meva edat. Sempre hi havia 2 bàndols, els bàndols dels fills emigrants i els bàndols dels fills catalans. I l'única manera que us dic que em vaig sentir inclosa va ser a l'escola. Els mestres em van ajudar molt a sentir-me millor amb això. Quan he arribat aquí, jo trobo un equip i jugar a futbol i la gent ajudar una mica i tot això i jo adoptar les coses i estudiar una mica de català. He viscut situacions de discriminació perquè quan ets estranger i les persones veuen que ets estranger, no és que sigui una discriminació, però automàticament et parlen en castellà. Per mi això no m'agradava gaire, tenia com una mena de... em sentia discriminat. Però m'ha passat 2 anys, no, això va passar. I jo, per ser blanc, també això no m'ha vingut cap problema en aquest sentit. No? Jo crec que el fet de tenir la pell blanca m'ha ajudat molt aquí. Arribar aquí a Catalunya va ser una barreja de sentiments, va ser una nova adaptació cultural, amb idiomes, amb molts canvis, i sí que em vaig sentir molt acollida, principalment, i sobretot gràcies a les classes de català semigratuïtes. Sinó una necessitat causada per desigualtats globals com la pobresa, els conflictes o el canvi climàtic.
També hem vist que les polítiques restrictives i el poder econòmic condicionen qui pot migrar de manera segura. En conclusió, les migracions són un fenomen complex relacionat amb les desigualtats del món. Has viscut situacions de discriminació? En general no, entre comillas. Des que estàs a Catalunya, has viscut alguna situació de discriminació? No que em recordi cap situació així que m'hagi semblat greu, però sí que a vegades hi ha algun lloc que arribes i demana alguna informació i potser et mira una mica diferent. I en general, més amb l'idioma, que moltes vegades quan parlo català, molta gent com ja em veu amb cara d'immigrant, sempre acaba parlant en castellà. A principis no, i ara sí, ara ja estic molt acostumbrat ja i sí. M'agrada viure aquí perquè tinc aquí les persones que estimo i perquè me sento també estimat per la gent de la zona. T'has sentit ben acollit? M'he sentit molt ben acollit. Vaig trobar difícil obtenir una casa. Sí, vaig patir racisme, no només jo, sinó que també vaig viure com la meva mare patia racisme. Intentar tenir un mínim de coneixement de la llengua catalana. Des que parlo català més millor, crec que em sento més acceptat que abans. Sí, crec tant el lloc de naixement com l'aspecte físic tenen un gran impacte en la vida. Ho vaig notar personalment quan vaig fer el dia l'any 2005. Vaig notar que rebia un millor tractament que altres persones que venien de països africans. Sí, molt ben acollits, molt ben acollits. Suposo que és perquè parlava espanyol, no el català, però no tenia pas problemes per entendre i fer-me entendre. Que sapiguessin que s'ha de rebre bé tota la gent perquè tothom té dret a la vida. En aquella època és ajudat pels veïns i pels companys que tenies. Sí, aquí tinc una bona vida i una família. També he experimentat moltes coses que no hagués fet a la Índia, com ser autònom i aprendre idioma. No, perquè el meu d'allò d'origen, el meu record és de Catalunya. Tot ser humà té el dret de buscar-se una vida millor. Lo que sí, cuando vas a un país que no és el teu, tens que adaptar-te. No hauria de ser així, però sí. Depèn del teu lloc de naixement i les condicions econòmiques de la teva família, tindràs unes oportunitats o unes altres. Sí, jo crec que el lloc on neixes condiciona molt la vida d'una persona. Jo crec que sí. El que passa és que crec en una i defenso una migració responsable. No tothom tenia les mateixes oportunitats. Depèn molt de la situació familiar i de on emigres. Aquest projecte ens ha ensenyat que la migració és una realitat que continua transformant vides i societats. Darrere de cada trajecte hi ha persones que busquen noves oportunitats, seguretat o un lloc on sentir-se a casa. I entendre aquestes històries ens ajuda a mirar el món amb empatia i recordar que tots formem part d'un camí compartit. No tothom pot fer-ho de manera segura. Les fronteres són més fàcils o difícils segons la relació política, l'economia, el passaport i la seguretat. També hem vist que hi ha moltes persones immigrants que pateixen situacions de discriminació, encara que no siguin evidents. Amb aquesta entrevista hem entès que migrar sovint no és una decisió totalment lliure, sinó que depèn de les oportunitats i la situació de cada país. Moltes persones han de marxar per buscar una vida millor. També hem vist que no tothom pot migrar a les mateixes condicions i que hi ha moltes desigualtats segons l'origen. Aquesta experiència ens ha ajudat a entendre millor aquesta realitat. L'entrevista ens ha ajudat a entendre les persones que venen d'altres països i la importància d'ajudar-nos els uns als altres. La seva història mostra que migrar no sempre és per necessitat. De vegades és una decisió personal guiada pels sentiments i el desig de compartir la vida amb algú estimat. Cal respectar i ajudar les persones immigrants perquè tenen una història i aporten coses positives a la societat. Migrar
no sempre és una elecció lliure. Per això, cal treballar per un món amb igualtat real d'oportunitats per a tothom. En conclusió, pensem que s'haurien de reduir aquestes desigualtats, perquè ningú es vegi obligat a marxar del seu lloc d'origen i perquè tothom tingui les mateixes oportunitats per igual. Hem après que no tothom pot migrar de manera segura i això crea desigualtats. Posem al món igualtat d'oportunitats per tothom. D'Osona al món, Igualtat d'oportunitats per tothom. D'Osona al món, Igualtat d'oportunitats per tothom. igualtat d'oportunitats per tothom. Igualtat d'oportunitats per a tothom. D'Osona al món, igualtat d'oportunitats per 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 tothom. D'Osona al món. igualtat d'oportunitats per tothom. D'Osona al món, Igualtat d'oportunitats per tothom. D'Osona al món, Igualtat d'oportunitats per tothom. D'Osona al món, D'Osona al món, igualtat d'oportunitats per tothom. D'Osona al món, Igualtat d'oportunitats per tothom. Ha estat un plaer escoltar-te. Moltes gràcies. Adéu. Adéu.